El recurs concret que vaig utilitzar és un qüestionari a través de l'Aula Global que tenia com a objectiu que els estudiants poguessin valorar com havia funcionat el treball en grup. Es tracta d'una assignatura que funciona per projectes, amb un tema específic que treballen des de l'inici fins al final de curs i es manté el mateix grup de treball composat per 4 o 5 estudiants des del principi fins al final. Clar, en qualsevol treball en grup el problema que ens trobem a vegades és el desequilibri, no?, en les contribucions i dinàmiques de treball de cadascun dels membres del grup. Per tant, cada estudiant sabia des del principi de curs que avaluaria la seva participació i la participació dels altres membres del grup i, per tant, era un toc d'atenció perquè poguessin treballar amb més entusiasme des del primer dia. Doncs quan estructurem una assignatura amb treball en grup, moltes vegades al professorat no tenim la informació de com estan funcionant les dinàmiques de grup i moltes vegades ens hi trobem cap al final del trimestre que algunes persones del grup es venen a queixar, que hi ha membres del grup que no estan treballant prou, etc. Per tant, avisar des del primer dia del trimestre, del curs, que cada estudiant estaria avaluant com estava funcionant a les dinàmiques de grup per cadascun dels informes que es lliuraven, permetia detectar aquest fenomen del freerider, no? dels gorristes, no? De gent que no va potser ni a les reunions de grup o que contribueix molt poc, i així motivar, incentivar que cada membre del grup des del primer dia doncs, estigués treballant amb paritat de temps i de dedicació amb la resta de membres. La idea era poder acabar amb una valoració per a cadascun dels membres del grup que em permetés ponderar l'esforç realitzat per cadascun dels membres del grup mitjançant, com deia, la pròpia avaluació que es feia el mateix estudiant o la mateixa estudiant contrastada amb les avaluacions que feien la resta de membres del grup. En el qüestionari online, cada estudiant respon de manera individual quina proporció de temps ha invertit cada membre del grup en cadascun dels informes de pràctiques. Si un grup té 4 membres i tothom ha participat de manera equilibrada, la puntuació individual és del 25% per a cada estudiant. Si algú només ha participat amb un 5% del temps, el 20% restant es distribuirà entre la resta d'integrants del grup. Era obligatori respondre a l'enquesta per rebre la nota de pràctiques. El qüestionari ens permet, doncs, al professorat descarregar un Excel mitjançant el qual podem produir una mitjana per estudiant. Després fixarem quina desproporció respecte al 25% suposa una ponderació a la baixa o a l'alça de la nota final de pràctiques de cadascun dels estudiants. Doncs en aquest cas el que és important és que l'alumnat sàpiga des del primer dia de classe com funcionarà aquesta avaluació del treball en grup. La idea no és tant, donat que la competència de treball en grup és una de les rellevants en molts dels graus, adoptar una posició reactiva i penalitzar quan no s'ha funcionat bé, sinó anticipar amb una aproximació, diguéssim, més proactiva, incentivant que tothom estigui col·laborant amb la mateixa proporció des de l'inici. Doncs més enllà de contribuir a millorar l'autoorganització dels grups en les dinàmiques de treball, l'avantatge que ens proporciona és tenir aquesta informació registrada des de l'Aula Global, és a dir, ens podem descarregar directament aquests Excels, poder calcular directament les mitjanes que ens serveixin per ponderar les contribucions de cada estudiant i evitar-nos doncs, sessions de tutoria, no?, que on els grups expressen quines són les problemàtiques i especialment detectar aquestes situacions quan ja és massa tard, no?, quan s'està a final de curs i, per tant, les dinàmiques que no han funcionat bé ja han passat i és molt difícil poder-les solucionar en aquell moment. Us animo a utilitzar aquesta experiència, és molt fàcil d'aplicar i dona bons resultats.